Estem a 2 minuts del Mercat de Sant Antoni, al centre de Barcelona, a una finca al carrer Cendra número 2, totalment rehabilitada. Ens trobem a la 4ª planta dels pisos del carrer Cendra, estan totalment reformats, tot rehabilitat, nous a estrenar, i el que us vull ensenyar ara és tot el sistema d'aerotèrmia. Suposa un estalvi energètic del 70%. Això fa que el certificat energètic de tots els pisos, de tota la finca, sigui certificat energètic A. Calefacció, aire condicionat i aigua calenta. S'ha aprofitat les figues originals que estan totes tractades amb un tractament perfecte i certificades. El bany, que és un bany correcte amb dutxa. L'habitació principal, que és exterior. S'ha fet totes les instal·lacions elèctriques d'aigua, doble vidre. I ara anem a veure l'habitació individual. Tot està preparat ja per la fibra òptica, la televisió, que s'ha fet tota la instal·lació nova i actualitzada, certificada. Cada pis té la seva caixa també de telecomunicacions, per fibra, televisió, etc. Les portes són blindades. Si estàs interessat a viure a 2 minuts del Mercat de Sant Antoni, en una finca totalment nova amb ascensor, no dubtis en trucar-nos.